Ona Joveros i Ona Joveres, benvinguts a la 12a temporada de l'Ona Jove, el programa més randomíssim de les ones. Tornem a ser aquí, Marc. Què tal? I tornem una temporada més. Exactament. Mira, ara és una temporada com qui va comprar ous, Una dotzena. Una dotzena, número parell. 2022-2023... no ho sé, s'acabarà la Covid? No ho sabem. Segons la OMS, m'ho acabo d'inventar, s'està erradicant la... Home, ho deia no sé qui. Ho deia algú d'Europa. Algú d'Europa, d'aquests que manen, deia que la pandèmia estava com a la baixa, no? Ja seria moment, ho heu gestionat molt malament, senyors, però nosaltres encara estem aquí fent l'Ona Jove, ojo. 12 anys, Que no es perdi. 12 anys. 12. Tinc la cadira una miqueta alta, me la vaig a baixar, val? Un moment. Igual de randoms que sempre. Si Ja acabeu de contactar amb nosaltres, això és l'Ona Jove, el programa més random de les zones, un programa sense guió. Cap. Ni n'hi haurà. Ni n'hi haurà. És un programa multiplataforma, és un podcast ja quasi, Perquè... Jo diria que és més podcast... No. És de tot. No, és de tot. No podem deixar de banda les emissions en ones en freqüència radiofònica, perquè... Freqüència modulada. Exacte, bueno, això que es diu, perquè jo, com que no soc informàtica, no en tinc ni punyetera idea. Informàtica no. No sé aquest vocabulari. Freqüència modulada. Vale, que sí. Oh, és veritat, no ho havia plantejat mai. Vale, a veure, no m'havia plantejat mai que FM era freqüència modulada. Ja, amplitud modulada. Molt bé, hem après una cosa nova avui a l'Ona Jove abans de començar a tirar contingut en aquí random de la vida, no? Ja està. Ja ho tenim. Per què és multiplataforma? Doncs perquè aquest programa Per què? es pot trobar a través del format de l'FM, a través de les diverses emissores que emeten l'Ona Jove per FM, també en format podcast a Spotify, Epa! iVox, què més hi ha? Google i Apple Podcasts. I de moment ja està. I per YouTube, en format vídeo. Importantíssim. Bueno, si voleu veure com fem aquest programa... com fem ràdio, no? En principi. Com fem el pena una mica també, doncs aquest és el vostre espai. Bueno, el pena és relatiu. És com quan puges a l'escenari. Fas el ridícul a sobre l'escenari, a la vida ja no tant. Bueno, a vegades també, Esperem que no, no? Esperem que no tant. Llavors... Què tal les vacances? Molt bé, la veritat. Curtes. Sempre es fan molt curtes, ja no estem a l'època d'universitat, època d'estudiants, ja no ho estem, de fa un temps que ja no. Clar, costa, no, això? Crec que ho trobem a faltar. Home, el tenir aquestes franges, d'establertes, mira, comences al setembre, i acabes al juny? No, arribes al gener o febrer. Que hi ha aquell període, pot ser més llarg, perquè jo a l'OPC havia arribat a fer un mes de vacances. A veure, si ets llest serà llarg, si ets tirant a persona que li costa el que ve sent els estudis, serà més curt, perquè has de recuperar coses, també depèn de la sort que tinguis, perquè si les recuperacions són... Ja ho sento. Ho sento molt, Però aquell període anava bé perquè ningú va enlloc i és el moment d'anar de vacances o d'anar a algun puesto un cap de setmana, no sé, que et surt baratíssim. És tota la veritat, I és el que fèiem. I llavors ja fins l'estiu, que està a rebentar. També t'he de dir, molt criticat, jo que treballo en el sector educatiu, molt criticar la setmana que vam començar una setmana abans, en comptes del 12 vam començar el 5, i es va notar moltíssim. La cosa estava verda encara, La gent encara estava de vacances. Però la gent no pensa que les escoles per Setmana Santa faran 2 setmanes de vacances. Ostres! No una, no. 2. 2 setmanasses de vacances faran, Bueno, faré, perquè jo també m'incloc, no? 2 setmanes, clar. A la meva escola ja van dir que aquest any que sí, que ens hi acollíem i tal i qual, però que l'any que ve, be careful. O sigui, van dir, assaboriu el Carmel, que l'any que us el traiem. O sigui que aquest any l'assaborirem ben assaborit. Qui sap si es podrà en algun lloc? Qui sap si podré marxar a algun lloc? Potser torna el Covid, Probablement no torni el Covid i probablement no marxi ja enlloc. Com a molt anirem a passar un dia a la platja. Molt bé, fantàstic. Meravellós. Bueno, ja començarà a fer una mica de bon temps, però... Mira, és que, Marc, no hem entrat ni al mal temps, és que no hem entrat ni al fred encara. Jo ja als vespres vaig amb dessuadora,
Jo vaig a màniga llarga avui, És molt prima, però és màniga llarga. Va, és un híbrid, així. És híbrid, Sí. però jo trobo a faltar una miqueta el temps de tardor. Saps què dèiem l'altre dia? Digue'm. L'altre dia, ahir, precisament, vaig anar a sopar, a dinar amb uns amics. Epa, ho vaig veure. I ens va aparèixer I saw it. un dels col·legues que anava amb un polo d'aquests així com... Semblava ja un jersei, però amb màniga curta. Saps? No era una samarreta, era un polo una mica més... No s'estava coent per dins, aquest pobre criatura? No, perquè és de Barcelona. Els de Barcelona estan aclimatats. Sí, estan aclimatats, ja ho saben tot, val. Clar. Poden anar amb botes i no passa res. Si anaven amb algun, després es va abrigar a la tarda, però jo anava amb màniga curta. Que la gent va a l'Arena al Sound amb botes cowboy, que dius, a veure, per favor, o sigui, tu saps el que et sortirà als peus l'endemà? O sigui, tu no saps que no tindràs peus, però bueno, deixem-ho estar, no ho saben. Però és això, el fet de venir de fora, en un lloc que fa més fred al matí, haver d'anar allà més abrigat i arribes allà t'hi cous si estàs aclimatat. És que clar, no... Quan hi vius t'aclimates, però que... Sí. Que després ja tens fred quan no toca, no? Però al revés també passa. Exacte. I clar, i estàvem parlant d'això i és com un polo que ja era bastant més capes de sudadora que cap a polo. Sí, perquè el teixit és d'aquests, és totxo, aquests ja que és robust, no? Sí, és com això d'entretemps. I dius, però això t'ho pots posar 2 setmanes l'any màxim. Màxim. Perquè després ja o fa massa fred o encara fa calor. Exacte. No li he trobat mai el sentit a la roba així. Bueno, li direm a la teva amistat, al teu amic, que endavant amb aquests estils de roba, els abracem, però no els duem nosaltres. No, fantàstic. Jo és que literal passo d'anar sense res al llit a portar l'edredon i passo d'anar amb màniga curta amb dessuadora. Is this true? Home, si tens calor te la treus. Bueno, clar, esclar. Te la poses. Jo el problema el tinc... Mira, ara faré una confessió. Jo el problema el tinc durant l'hivern perquè... A veure què entra. Ho trobaràs a faltar, Esclar, és el tio Joe aquesta? No és el tio Joe. És l'anècdota 1. És l'anècdota 1. Val, doncs... Tinc un problema. Jo sóc bastant fredoluca, no n'era conscient fins no fa gaires anys, i em vaig començar a comprar samarretes d'aquestes de baratilles, d'interiors, però que no són d'aquestes princesa, d'aquestes blanques, no, són samarretes negres. Són la meva marca estrella de l'hivern. Jo cada dia vaig amb una samarreta negra que sembla que no me les canviï, però spoiler... És que tens moltes. Sí que me les canvio, en tinc moltes. Què passa? Que em poso un jersei a sobre d'això, que pot ser jersei de llana, jersei gruixut, i arriba un moment del dia de tant córrer per tot arreu que suo tant que penso, què em trec? O sigui, clar... Lo de sota o de sobre? Lo de sota o lo de sobre. No acabo d'entendre quina capa m'he de posar a sota per jo estar aclimatada durant tot el dia. És que potser te l'has de posar a sobre. Una jaqueteta pel matí i te la treus quan arribes. No, però això és a l'hivern, Parlo d'hivern, de que a casa nostra fa molt fred i que a Barcelona fa fred, també. Però arriba un moment com que tinc molta calor i sempre penso, hauria de portar tirants a sota? Hauria de portar un altre tipus de samarreta? No ho he entès mai. Però després, aquí dalt, faria fred. Et peles de fred? O sigui, no pots... És que és un trauma que tinc jo. Jo ho feia amb un d'aquests plegables de Norax. Good. Saps? Que al final doncs tenies el moment aquest de ostres, quina calor fa allà baix, al matí, hòstia, quin fred fot aquí, doncs el bus, el plegava, d'aquests que es plega la butxaca, pum, i quedava un paquetet i cap a dintre de la motxilla. I cap a la motxilla, molt bé, fantàstic. Cap a la maleta. Sí. No perdem mai... Internacional, això, Clar, no perdem mai la nostra essència, que és dir maleta, a tot el que porti nanses. Una bossa, maleta, tant ens fa. Molt bé, fantàstic. Bueno, encara vaig tenir una discussió d'aquestes, aquest any. Ah, sí? Aquest estiu. I ja ho dono per perdut, o sigui, em deixen en pau i ja està. Com que maleta, diu. Si no em portes maleta... No sé què vaig demanar que em passessin la maleta. Deixi'm en pau. Quina maleta, jo? La motxilla. Marc... Ja és capaç d'explicar-ho. Buah, m'acaba de venir una cosa que t'he d'explicar. I no t'he explicat, Marc. No, és l'espoiler d'abans? No és l'espoiler, és una altra cosa que al dir maleta m'ha vingut al cap. Va. Bueno, que sapigueu, bones joveros, que la Marina a mi m'ha fet tot el hype, no m'ha explicat res abans. Per ser una cosa ridiculíssima. Té una anècdota. Ridiculíssima. Que s'està guardant aquí pel programa. Sí, però crec que t'agradarà més l'anècdota que t'explicaré ara.
perquè en relaciona a tu i a mi. Ai. Sí. Quina por. Jo et parlaré de... Jo he anat de vacances aquest any, he hagut d'agafar un avió, m'he hagut de desplaçar unes quantes hores amb avió fins a la destinació i he hagut de tornar cap a casa amb avió, no? Molt bé, doncs... Caminant difícil. Caminant era complicat, sí. Doncs la qüestió és que el d'anada va ser un vol una miqueta mogudet, però a l'arribar a la destinació en concret pugem a un autobús i veig a una persona i penso, ostres, em sona. Ai, ja comencem. Ostres, em sona. Però estava tan cansada que vaig pensar, vés a saber si l'estàs confonent amb algú. Van dir el nom de la persona i... Quadrava, però no sabia relacionar... O sigui, el meu cap no processava la informació. Què passa? El bus que anava amb nosaltres, tothom anava al mateix lloc, no? Val. Vam estar uns quants dies en el mateix lloc i aquesta persona, òbviament, no la vaig tornar a veure en els dies que vaig estar de vacances. Òbviament. Bueno, òbviament perquè la cosa era gran. Quan et trobes algú te la vas trobant, eh? No. Bueno, jo tampoc estava com per trobar-me gaire gent. La cosa és que el dia de tornada em torno a trobar amb la persona en concret a l'autobús perquè tornàvem amb el mateix vol. El mateix dia. Clar, perquè són viatges d'aquests que són establerts. O una setmana o 15 dies o així, no? Doncs aquesta persona i jo fèiem els mateixos dies. Marxem i clar, jo aquell dia estava més desperta perquè era una hora més normal. I no serà Marc. Qui era? Que vaig viatjar amb el que havia sigut el nostre professor d'educació física a 5è i a 6è, amb el qual vam fer la nostra superobra de teatre, El conte de Nadal de Disney. Oh, és veritat! Vaig viatjar amb aquest home i jo pensant, què coi? Per què estem en el mateix vol? Poca broma, Tremendo. Va quedar una obra de teatre de 10, Estupenda. Doncs amb aquest bon home vaig viatjar jo. Ostres, però no li vas dir hola, ni res. Què dius? No, home, no. No vaig dir hola. No, vaig tenir mala experiència amb aquesta persona, tio. Un dia em va renyar molt fort i vaig dir, mai més, t'he fet la creu. Sí, la creu de la Marina de la Cruz, creu, és que em ve de casa le viene al galgo, no? Doncs ja està, això. Sí, és que m'ha vingut al cap. He pensat, li has de Dinamarca, ara. Ojo, No he sabut mai res d'aquest home ja, Bueno, jo continuo anant amb la Salomon de confiança, o sigui, fa és el mateix. 12 anys portava Salomon, ara continua portant Salomon. És que és profe de gimnàs. És profe d'educació física. El profe de gimnàs, és que no sé qui té ho va dir a outfit Twitter. En concret. És com els profes d'anglès. Starter pack. Starter pack, que el reproductor de cassets és Starter pack tio, era Starter pack de fa I el de gimnàs igual. La Salomon, els petos. Els petos. No, anàvem amb petos, ells. No, però els portaven sempre i te'ls feien posar. Per tant, és Starter pack de profe d'educació física. Jo me'n recordo, parlant de l'obra de teatre aquesta que vam fer, sí. Que ens van fer portar un peto, no sé per què. El peto aquell de suro? Portàvem un peto per una obra de teatre. D'espuma? No, un altre. El de color... D'algo, sí. Per no sota. De fosforito? Ai, no me'n recordo. No, però no sé, ens van fer portar allò i recordo que aquell va ser l'únic moment que es va rentar allò, perquè totes les mares van dir això fa olor a rata morta, o sigui... Rata morta. Fa olor a ratilla. Sembla per la rentadora. Fa olor a ratilla de les tortugues ninja, això, O sigui... A clavegaram de Nova York fa olor. Jo crec que allò va passar de color cacaoca a tornar a ser... A fosforito una altra vegada. Sí, és que, bueno, tremendo. Jo crec que... Clar, és que un nen petit, totes les bactèries que un nen petit s'immunitza un nen petit amb totes les bactèries que hi ha en una escola. Jo ho sento moltíssim. Fèiem boles de sorra fina amb tota la saliva de totes les nenes que estàvem allà, vull dir... Era intercanvi de fluids, però amb les mans. O sigui, directament escopies en allà la terra aquella, que era sorra finíssima, que havies fet així amb les mans, així picant a terra, tio. Ancestral, que això t'ho ensenyaven els grans. De no, home, no, s'ha de fer així, pum, i es anava passant però es anava passant de generació en generació. I, clar, quan no et deixaven la font, havies de crear la teva bola de sorra fina d'alguna manera. Tu no et podies quedar sense enfarinar una bola de sorra fina a l'hora del pati. Què es feia? Fabricar saliva a punta pala i escopia... És que això... Per què fèiem això? Era fastigós. O sigui, jo diria... Mira què et dic, jo diria que havíem arribat a... Algú li faltava saliva i havies arribat a tirar tu la teva saliva en aquell pilotonet de sorra
jo no tengo pruebes, però tampoc dudes, Ara mateix jo no sóc conscient d'haver-ho fet, però per supervivència a l'hora del pati estic segura que es havia hagut de fer. Ho sento moltíssim, però... Supervivència, Supervivència a l'hora del pati. Sí. Bueno, això no sé què venia, Bueno, no sé. De l'obra de teatre, dels petos. Dels petos del nostre estimat Starter pack. Professor. Sí. Bueno, és el que té, no? És el que té... A mi, òbviament, no em va conèixer aquest bon home, ja em pots comptar. Jo, amb 10 anys, no m'assemblo, vaja, ni... Buf, gens. Jo com vaig trobar un altre profe, però tampoc hi ha gaire història. Jo el conec, aquest profe. Sí. A veure, qui és? No em diguis el nom, però em pots dir... De tecnologia, de l'ESO. Oh, no way! Històries vàries amb aquest home, Home, sí. Històries... Ja està jubilat i tot. Bueno, és que ja fa uns anys, No passa, que et diuen, no sé qui, ja s'ha jubilat i tu. No el veia pas tan gran. Bueno, jo t'he de confessar però clar, és que fa 6 anys o 7 o 8, Val, jo t'he de confessar que faig teatre, no sé si tu sabies això. No, tu fas teatre? Faig teatre amb un profe nostre també, de primària, que el vam tenir anglès a primer o segon de primària, primer, segon, tercer de primària va ser, aquella època. Era home, nosaltres a primària vam tenir... Pot ser que fos un home que hagués pogut fer anglès a les nostres mares? Sí. Doncs ja sé de qui parles. Home, és aquest home, ara te l'ensenyaré. No cal, tanta. Ja sé de qui parles, Segur és que saps de qui m'ensenyaràs la parles. cara i no sabré qui és. Clar que saps qui és, però és perquè vegis el nom. Vale. Doncs això és el típic... Comences a trobar-te profes i no et penses lo de... No, però que m'he equivocat de cognom. Està buscant. No t'imagines lo grans que són, perquè clar, tu en aquell moment vas deixar l'insti o vas deixar el col·le i es va bloquejar per tu. Saps? El vas congelar i ara t'imagines que té la mateixa edat que quan tu feies sisè de primària. Doncs no, jo recordo quan vaig començar teatre que vaig dir buah, aquest home em sona molt, però jo no sé de què em sona, fins que vaig entendre que havia sigut el meu professor d'anglès. Em quedo igual de cara, Perquè és que, clar, han passat molts anys, però el nom és aquest. El nom... Aquest em sona més. Et sona més? Fèiem el workbook, o sigui, jo me'n recordo fer el workbook amb aquest home. És que els workbooks... Els workbooks són... cosa, El page one... Page one! I després cantàvem les cançons aquelles de com se diuen. Sí. Hello, good morning! How are you? I tots semblàvem tontíssims cantant allò. No tenia cap tipus de sentit, però nosaltres ho estàvem cantant. Bueno, què més? No sé, jo és que s'ha acabat. Jo vull l'anècdota aquella, Vale, parlem d'altres coses, després t'explico l'anècdota. Més que res perquè és que no paro de parlar i crec que m'he de prendre un... hem de fer un peron. Un peron, no? Sí. Abans de fer el peron, només et vull ensenyar... saps les carreres? Diu, només et vull ensenyar i en Marc sap perfectament que jo no porto ulleres. Molt bé, Marc, gràcies. Però tu puc ensenyar ja. Jo, parlant. Saps que aprenguis una cosa que existeix. I tant! Saps les carreres de cavalls? Sí. Aquelles que posen aquelles gàbies... Les que els agrada la reina d'Anglaterra? Les d'apostar, aquella. El Celsia! Aquestes. Sí. També hem de parlar d'aquesta dona? Home, i tant. Sisplau, de les cues, Per favor, és que ho estic esperant. Doncs mira, Marina, això em sembla que ho fan als Estats Units. Sí. En comptes de fer les carreres de cavalls, van fer la primera carrera Jurassic Race. Què és? Saps les disfresses aquestes de dinosaure que s'inflen d'aire? Passo completament. Es foten a córrer pel mig no he vist cosa més ridícula en molt temps. Uita aquest, uita com li fot, És que corren tots amb el cap enrere. M'ha sortit Marina la Cerda, ara mateix, però... Escolta, ja foten riure quan que cau bonitud. Pues ja foten riure quan caminen de normal. És que van amb el cap enrere. I ara de prop, És ridícul! Carrera de dinosaure. Mira, almenys s'han tret el cap per davant. Però que aquell cap sembla el de l'osso aquell de les carrosses de Reis. De Màlaga. De Màlaga, mira. Però és que és brutalíssim. Jo vull una disfressa d'aquestes algun dia, Jo vull alguna disfressa d'aquestes algun dia. Però tu estàs veient la quantitat de planos que tenen d'això? Home, és que
No repeteix cada dia. Contrapicat, primer Aquell pla. ja se l'ha d'aguantar perquè se li està caient el cap. Ai. És boníssim. Això penjarem segurament a les xarxes socials de Home, l'Ona Jove. seria un detall nosaltres reaccionant a tremendo vídeo que acabem de veure. És que els T-Rex aquests... Uau. Jo vull anar disfressa d'aquestes. Per anar al carnaval de Torelló, perdre el mòbil... Uau. Remembers de la temporada passada. Remember. Sí. Uf, tremendo, m'ha agradat molt això, eh? Veus? Sí. Ho vaig veure aquest estiu, vaig dir, ho m'he de guardar, això. Boníssim. Escolta'm una cançó, Marina? Escoltem una cançó. D'aquí. És parent de la Miley? És veritat, anava a dir qui ve ara. No Qui me'n ve recordo. ara? No sé, ja. Sí, va. És parent de la Miley Cyrus, aquesta família doncs, d'artistes que crec que només un no es dedica a la música. Parlem de la germana petita, la Noah Cyrus, que la criatura ens sorprèn de tant en tant amb cançons i ara mateix, bueno, ara mateix no, però fa uns dies ha tret aquesta cançó meravellosa que es titula, ojo al dato, I Wanna Love Her. I just... Bueno, doncs just, és que clar, fantàstic. Una cosa, no t'ha agradat molt aquest final de la cançó de la Noah Cyrus? No sé què deia. No podem tornar a recuperar aquest final de la cançó? Podem recuperar tot el que es pugui recuperar. Ja veuràs, just el final. A veure si... No. Era això el final? Sí. No, doncs és abans d'això. És el moment abans... És que hi ha un moment... Marina, que ens saltarà el copyright al És final, sublim, ho sento molt, però és... Més, endavant. La bateria aquí fa uns sons... És que potser soc una friqui de la música, No però... és ella fent... No, jo dic la bateria del fons. La trobo... El tron. I després quan et ficava És jo fantàstic. no sé quina cançó era, que sonava a la Renfe, no la senties. Bueno, saps que no fa gaire vaig tornar a veure aquell vídeo i vaig pensar, com no senties allò? Però és que no ho sentia. No, ja ho vam accentuar, Tarara, tan. Quina cançó era? De Stay Homes. Era Stay Home? No vull parlar de Stay Homes. Sí. Hem de parlar. És aquesta. Era aquesta? Amb Albert Pla i tant. Que deien el... Hi ha un moment... Bueno, això ja ho vam dir l'altre dia. Aquí. Aquí? No, mira. No. No, era just on t'ho has deixat abans. Vols dir? Més endavant. No, o sigui, endavant. Més. Vols dir? Aquí. Em sona per l'esquerra, clar, és que és fantàstic. És que, bueno, últimament Rodalies tampoc és el que sigui... Què està passant amb Rodalies? Marc, tu t'has tret l'abonament gratuït? Què m'he de treure si ja no baixo a Barcelona? No, però per si un cas te l'has tret. No, perquè has de gastar-lo, si no... Sí, però bueno, que has de fer 10 viatges es fa ràpid. Ja m'han vist prou, Baixes caps de setmana i el A gastes. què fer? No sé, a passar el dia a Barcelona. No, ja m'han vist prou a Barcelona. Val, jo baixo cada dia a Barcelona Ja m'han vist prou. Jo no m'he tret l'abonament gratuït. Jo m'arriscaré a Anar amb agafar Renfe. una R3 en via única. Sí, home, és que... Per haver-me de penjar com un mico al Escapasso i tirar-me 3 hores a dintre un tren? No, home, És que no. això també ho van dir en el seu moment, quan encara feia el puig i baix, i vaig dir... Tanto que agafa la Renfe. És que risses, faig jo. No. Clar, ara m'agrada molt que la T-Jove, per exemple, estigui a meitat de preu. Gràcies, encara has de donar les gràcies per pagar menys. Però mira que llestos. Tu saps que la caducitat dels bitllets d'aquests de llarga durada, normalment si te'n compres un al desembre perquè necessites, et caduca al març de l'any següent. No, caduca, acaba. O sigui, clar, perquè abans la tarifa... era que no podies engegar la targeta més tard del 14 o així de gener. O el 6 o 7 de gener. Val. Però si l'engegaves el dia mateix, et durava el que durava la targeta. Val, doncs ara saps quan serà la caducitat de les... El 15. El 15 o el 23 de gener. El 15, crec. Que vaig comprar-me... Mira. Caducitat màxima 15 de gener del 2023. Molt bé, doncs fantàstic, Gràcies per la vostra aportació en res. Gràcies i fins després, no? Que això vol dir que pitjor que abans.
pitjor que Amb abans. tot, O sigui, que he Depèn. pogut comprar una té jove a meitat de preu? Mira, senyors, o sigui... Ja no pots aprofitar-la? Si ja, el compres el dia abans. Mira, ja et diré, m'han donat un carmel i me l'estan traient. I ara, amb la Setmana Santa em faran el mateix. Prou donar-me carmels i treure'ls. No vull això. Ja està. Mira, tu que estàs al No micro. vull baixar. No vull baixar. Ta-ra-ta-ta-ta-ta-ta. Pues que és això, que cada dia hi ha hagut... Pues sobre tinglados grossos, Sí. No sé, l'altre dia tot parat i al final pel que vaig entendre un disc dur que no tenien redondat o no sé què. Però és que no té cap tipus de És que sentit. no m'estranya. Un dia sants hi havia, no sé, era una ràbia de persones intentant anar a treballar. O sigui, que tu tinguis ganes d'anar a treballar perquè estàs a l'estació i no pots, i tu tens ganes... Això és surrealista. O sigui, prefereixes estar al teu lloc de treball a no estar esperant un tren. Ho entenc, però és la raça humana. Estem També malament. prefereixes estar esperant una cua de 5 quilòmetres a London Bridge. Contemplem el que està passant amb la reina Isabel II. Contemplem. Gent fent cues de 30 hores. És que 30 hores... Saps que porten un braçalet com de paper que els permet sortir de la cua per poder anar a fer pipí, popó o el Un que... braçalet. O sigui, els donen un braçalet a la gent que està a la cua Amb el número. o amb el tram que estan o amb el número com d'aquests d'hospital, doncs això. Clar, doncs allò que estan revenent aquests braçalets per eBay a preus desorbitats. O sigui, la gent està bé del CT? Jo crec que no. Per què revenent? Perquè... De gent que ja ha abandonat la cua? Clar. Mira, els hi fan així. Iuhu, jo estic aquí, vols això? 400 pounds, xaval, per veure allà un fèretre que està... És que... Que potser no hi és a dintre. Que és que segurament no hi és. És que, un moment. Què m'estan explicant? Segurament no hi és. Primer de tot, jo vaig veure que la cua començava a London Bridge. És així? Marc, que ha estat... O sigui, que han de creuar tot Londres, tio. O sigui... És així? Perquè, no, el Tower Bridge. El Tower Bridge, però crec que és... És que això feia una cosa així, vaig veure. Que anava cap aquí... Clar, és que mira on és Westminster, O sigui, mira... Tots els ponts de Londres, anaves veient la penya que anava passant fins aquí. Horrorós. Això són 5 quilòmetres de cua. No, comptant que sí. que cada 2 metres cada metro hi caben 2 persones, això són 10.000 persones fent una puta cua. No, i més persones crec que hi ha. Vull dir, o sigui, Potser es calcula de dos que en hi dos. passin entre 500.000 i 750.000 persones, No m'hi quadra això, No, però és que la cua... En diversos dies, però és que... Però que la cua és com triple, o sigui, hi ha com masses de gent, o sigui, no és que en un metre hi hagi 2 persones, No és és que... una cua, és un grup de És un penya. grup de penya que va avançant És que és molt... i el pobre que va caure, que estava fent la vigília, o sigui, que estava el pobre soldat, aquest ja, Quantes si hores era devia fer que coronel, estava aquest ja està, vaja, torna a ser soldado de a pie. Però No és sé. Que... Clar, és que aviam, és això. Mira, no puc més, o sigui... La gent dormint allà per Sí. anar a veure. És que literal, paren allà davant, els vídeos que he vist, Li fan així, Vinga, adéu. resen un pa, o així, fan El senyal de la creu. el senyal de la creu i... Xau, Vinga, pesca. adéu. I ja està. O sigui, has fet 30... Quantes hores són? 30? 30 hores de 30 cua, hores hi de havia gent cues 30 per- hores de cua. 10-5 segons a davant Que el senyor i adéu. David Beckham va fer 12 hores de cua, però aquest home que li Però passa no al és cap? VIP, ja. No és que ningú és VIP, o sigui... Sí, hi havia una franja que era pels VIP. No, doncs el David Beckham no està considerat VIP, però jo crec que és... No, el David Beckham no té la OBI? La creu aquella... No és Sir, el David Beckham? Jo diria que sí. Doncs, senyors, Doncs no l'havia estava fent aprofitat, cua, no ho ha aprofitat, això. Mal aprofitat aquesta ocasió. Clar, és que jo vaig sentir la famosa operació London Bridge. I la Unicorn. És que era Però la clar, Unicorn, ara era la Unicorn perquè no es va morir a Londres. Ella va dir, a prendre pel jo sac. ho faré a lo grande, això. Clar. Em moriré a lo més lluny que pugui de casa meva i que s'espavilinada. Clar, però al final feien la ruta aquesta perquè fa el tour. És el Han fet el Tour de França. Elizabeth Tour. Sí, és veritat. Perquè van començar a Edimburg, no sé què. Bueno, van començar el Quinto Pino a la derecha. Però anaven... El taüt anava d'aquí allà? Clar. O anava directe i era el nou rei que li deuen quedar 3 tegadiaris perquè... Li queden 3 telis. Si ja la pobra pluma va tenir la culpa que ell no sabés agafar-la. És que què m'estàs és molt explicant? O sigui, a veure, senyor, que hagi sortit del paro vostè amb 73 anys no és el nostre problema. O sigui, ha viscut de la sopa boba durant quants anys? 73 anys! Molt bé, un aplaudiment! Però van junts, no? Què vols dir si van junts? O sigui, va el taüt amb el nou rei
Bueno, el Ara nou cap allà, rei... perquè va anar a Irlanda el tio aquest. O sigui, clar, tots A van Irlanda del viatjar a quan la reina l'estava espitxant, no? Doncs van anar allà i van dir l'ha palmat, quan tothom sabia que l'havia palmat ja des de l'estatement aquell que van fer, no? El comunicat. Què passa? Que llavors el Carles havia d'anar a Londres el dia següent de la mort perquè l'investissin com a rei de forma com mig oficial. No hi ha la cerimònia aquella tan grossa, però clar, l'havien de dir que tu, per gràcia de Déu, Senyor Crist i de tot, ets l'escollit per ser el nou rei. I la pobra princesa Anna, que és la filla, va ser l'encarregada d'anar a darrere el fèretre durant 6 hores de cotxe. Seguint aquell cotxe que anava a 2 per hora per la carretera, tio. La gent al costat de la carretera sense fer res i jo així... Però per què? Paying their respects, Marc. Però no va anar directe a Londres. Jo tinc Marc va fer el Tour de França, tio. Va anar fent parades. Clar. I missa aquí, missa allà. Va anar de Balmoral a Sant Giles es diu? Bueno, és que va fer tantes coses. Però va anar al nord d'Irlanda, també. Clar, deus anar a Edimburg. Aguanta tants dies no, el cos d'algú. Espera't, és que clar, aquesta dona està embalsamada. Ara ja em comença a quadrar. Aquesta dona va al Moral, des que es va morir fins que va marxar, li van fer tot el procés aquest, perquè si no aquesta dona està gusano ja, és que clar, és que una setmana, està coquet i aquesta dona. Però és que a sobre no la veus. No. Marc, és que potser no hi és. Escolta, tu has vist aquell muntatge que han fet, que hi havia una càmera, que és una pel·lícula, la càmera dintre el taüt i es veu com la reina d'Anglaterra i la gent, oh my god, the queen has a camera inside the cove. Jo pensant, o sigui, perdoneu, o sigui, això és fake total, però feia un riure, es veia el cos que anava fent tu. És que és molt trist. Brutal. I ara ha acabat a Aronis. Ara ja és a Londres, home, clar, és que va agafar un Royal Force aquells. No, un moment, que ens estem liant aquí. D'Edimburg va agafar el Royal Force aquest, que és un avió d'aquests militars, que per portar un taüt així... O sigui, el taüt és així, l'avió és així de gros. Van posar el taüt allà dins i la princesa Anna va anar amb el taüt, clar, no fos cas que li robessin la mare, no? Bueno, doncs, arriben a Londres i la posen a Westminster. Però no va anar a Irlanda. Bueno, però aquí ha passat tot això. Però jo havia entès que anava d'Edimburg a Irlanda, de ja no sé on, de ja no sé on, no sé on... No. Aquí ja no, d'Edimburg van a Londres, no la movem més a la dona. El rei potser sí. Van fer una missa a Edimburg i després el rei va fer el tour de coronació i no sé què, que aquest va anar no sé on, Jo el que havia entès era això, que la reina anava a Edimburg. I d'Edimburg a Londres, punt. I ell, d'Edimburg a no sé on, a Irlanda del Nord, a no sé què... Sí, això pot ser que ho hagi fet, perquè s'ha trobat amb la d'Irlanda del Nord, s'ha trobat. Bueno, la qüestió és que la dona is laying in peace, allà en aquell púlpito que li han format al Westminster Hall, amb els nets i els fills que li fan vigília allà, que allò és un teatre. Primer van anar els fills. Es van fotre al costat del taüt com els que estan allà vigilant, no? 10 minutets i se'n van. Home, és que ja... I els nens van fer el mateix. 10 minutets ben seriosos, clar, no poden riure perquè està la pobra difunta darrere. Home, és que queda lleig, clar, és que queda com lleig, no? Després... Però clar, ja porten 9 dies fent aquesta cosa, és que és brutal. I la gent de Londres... 30 hores de cua. Em sembla un fet que socialment es podria estudiar, Com aquesta dona ha pogut tenir... I el William va anar a la cua a donar suport a la gent que estaven allà i donar les gràcies i els hi va dir que la seva àvia no es creuria que estan fent això per ella. Jo pensava, aquesta dona sabia això i més. Home, mira, és Viquipèdia mateix. Des del 1960 que es va començar a planejar l'operació Pont de Londres. Des del 60, Verge Santa. Home, ja se sabia això, que faria tot aquest tu sabies que els de la BBC i els de les televisions d'Anglaterra feia anys que estaven assajant el moment de la mort de la reina? Sí. Però anys és d'ells dient, donant la notícia de la reina s'ha mort. Jo m'imagino el presentador de la BBC del moment dient ai, que em tocarà a mi, pic de la carrera. Ell, al LinkedIn té posat jo vaig retransmetre la mort de l'Elisabet II.
Però és que a sobre, d'Anglaterra. jo vaig connectar amb el BBC quan ho deien. Jo també. I era un bucle. Jo també. De no sé què, de... Era bèstia, Westminster, no sé què, Hassanam, Jo veia... Va haver un moment... The King will come Sí. here, Pum. Una altra vegada. Però la imatge va ser, primer, la bandera a mig asta. O sigui, vaig veure una bandera que estava jo baixada i li vaig dir al meu pare, papa, la Queen l'ha palmat. Però això no ho has vist. Jo estava mirant en directe la televisió anglesa, estava mirant la BBC en directe. Ah, tu tenies per tenir-ho. Clar, perquè jo havia pujat a treballar i vaig dir, ai, abans d'anar a assaig, ho vaig a veure, miraré això. Que ho foten per al... I sí. Que faran el funeral en directe pel YouTube. Home, clar, què et penses? I ja està posada demà a les 12, hora d'aquí. És que serà tremendo, Lo tremendo serà totes les personalitats que aniran, Els caps d'estat, presidents, primers ministres... Bueno. Mira, és aquest, el que es podrà posar al LinkedIn. A veure, mirem-lo. És un home canós. Sorolls de papers. Que m'ha tocat. The BBC is interrupting its normal programs Clar, home, to bring normal. you an important announcement. Mira quin anglès que té aquest home. Mira'l! This is BBC News from London. Sí. Buckingham Palace has announced the death Revela tothom. of Her The Majesty Queen Elizabeth II. La gent, els In a redactors statement, the flipant. palace said the Queen died fotos, peacefully at Balmoral this afternoon. The King and the Queen És que està... Consort Clar, will home. remain És el at moment. Balmoral this evening and will return to London tomorrow. I això? BBC Television Hores i is hores broadcasting repetint this això. special programme reporting the death of Her Majesty the Queen. I ara Uau, fiquen és play. que I foten la el play solemnitat aquesta de... Bueno, clar, és que jo vaig Que és veure el tot vídeo això. que ja està És que ho vaig fet. veure tot això, Marc? Jo sopant veient això, així. Brutal. Bueno, sopant. No, Que hi havia d'anar a assaig, Clar. I jo dient, papa, no vaig a assaig, s'ha de mirar això, o sigui, s'ha de veure aquest moment. Brutalíssim, Brutalíssim. Pel tio ja. I tothom a darrere. Sí. Bueno, és el moment del... Bueno, Marc, és que suposo que com a periodista anglès el teu pic de la teva carrera és fer això, no? Entenc. Com a No periodista anglès, dic, no com a periodista normal, perquè, clar, els anglesos són diferents. Sí. Viuen en un món molt paral·lel, aquesta gent. Bueno, fantàstic. Home, no sé, aquí ja no crec. Espero. Bueno, No, aquí, segur que passaria. aquí es faran uns memes que fliparem amb papinos, o sigui... A part. Però aquí... No s'ho podran prendre en sèrio, el món. Aquí... algú farà alguna cosa, O sigui, cues és que segur. Bueno, clar, Algú hi òbviament. haurà. Òbviament, però no es faran cues de 30 hores, ja et dic jo, I això no ho crec. O això I el espero, tour, Imagina't, vinga, ara cap a Barcelona. Clar, és que és com si digui- Ara cap a Santander. Clar, és com si digui, bueno, imagina't que l'emèrit es mora a l'Aràbia Saudita. Que ha de fer el tour per ser... Vamos, és que... És que no. Ha de fer el tour per Turquia, per Grècia, per Itàlia... És que, bueno. Em semblaria denigrant per tota la gent que farà memes, perquè, clar, serà Clar. molt interessant, això. Que llavors, què? Què en treuen? De què? 5 segons, allà, que no sabem si hi és o no hi és? No, clar, És que la gent... potser no hi és. No en treu res. És que molta gent està dient això, que la reina probablement no estigui allà. Perquè quin tipus de congelació hi ha allà dintre? O sigui, quin tipus de sistema refrigeratiu hi ha allà dintre? Cap? Jo vull aquella nevera, doncs. Clar, no n'hi ha cap. No ho sé. Clar, està molt ben tapat tot. Pot ser una caixa i punt i pilota i que tot sigui una mentida, perquè en aquesta vida poques veritats hi ha, També et diré. Mira, és que es pot veure en directe, Marc, que és clar. en directe? Clar! Sí, aviam, Però aquesta anem a no veure és, és les l'altra, cues. és l'altra. Ah, no, és Sky News, és aquesta, és És aquesta. aquesta? Sí. Mira, és que s'està fent de nit, és que mira, Això és? directe. Això que és a Buckingham? Westminster Hall. Ah, sí, Això deu ser arribant, ha de ser arribant perquè ja hi ha el ziga-zaga de l'aeroport. Ui, aquí, fotos aèries. Bueno. Avança prou ràpid, encara. Bueno, sí, però Marc, és que això ha de ser un suplici, o sigui... Mira, doncs aquí.
és pitjor que Jesucrist quan va pujar amb la creu, és que clar, a veure, una cosa... Mira, al cantó... Aquí, vinga, donem la volta. Bueno, Com es va formar aquesta però cua? quin cara poden arrepenjar el cul a la brana? Saps què vull dir-te? Però això ho van muntar? O sigui, això està muntat pel govern o pel que sigui de... Aquí, clar, no sé què... per la polissuà està muntat. Posem uns policlins, donem número, la cua ha d'anar cap aquí, la cua ha d'anar cap allà... Jo crec que no hi ha res que no estigui planejat en aquesta operació. T'imagines? Això és millor que la Casa de Papel. Mira els busos... Però tu creus que a l'enterrament... Perquè això, clar, aquest programa l'estem gravant just abans de l'enterrament. Tant de bo poguéssim retransmetre l'enterrament en directe perquè seria el pic de la nostra carrera a l'Ona Jove. Però sí, com quan tu creus que els mandataris i els reis i tota aquesta púrria de gent anirà amb els busos aquests que han dit que posarien? No. Si cap ha anat amb vols comercials, és que ja ens han enganyat amb això. Van dir que tots anirien amb vols comercials. Mentida. Sí, cap hi ha anat. Un policlin per fer un bon pipí. Aquí, Tot això és la cua? Bueno. Els... Segur que algú... Teles... Mira, Marc, segur que algú s'ha pagat en aquesta cua. S'ha pagat? S'ha pagat perquè ha dit tu m'has adelantat i tu no hi eres abans. Sí, segur. Jo crec que algú s'ha pagat en aquí. Per sota no se la venga. Aquí fa olor a pixum, segur. Sí. O sigui, ja ho sento. Aquesta Això fa terra, olor a pixum. Sota el pont. Sí. És fastigós. Però està avançant ràpid. Sí, quin remei, clar, no? Si te fan estar 2 segons a davant... Però és que, a més, clar, l'enterrament és... Demà, diguéssim... Però que això és un vídeo d'un nan des de Westminster fins al final. Que sí, però tu, Marc, tu estàs veient que han de tancar la cua ja. O sigui, que jo crec que la cua s'ha de tancar a aquestes hores ja. Per què vols tancar? I diràs, tu que has estat aquí tu, precisament... 2 dies, tu ja no. No, coi, però els que s'estan afegint ara... Els diran, no, tu no t'afegeixis perquè tu no passes ja, o sigui, tu no la veus a la coffin. Aquí vaig passar-hi, quan vaig a Londres. Veus cosetes. Aquí crec que hi havia aquella de por. No és el del Jack the Ripper? Sí, aquí. És això, no? Mira, aquí. Això. Tears no sé què. És que jo crec London Pass de no sé què, sí. No, aquí no sé si vaig passar jo l'última vegada, però bueno, per aquí sí que vaig estar-hi seguríssim. Em sona aquesta zona d'aquí. Aquí sí, perquè tinc una foto d'aquell edifici. De Shard, o de Shite, o no sé com es diu. Ni idea, tampoc. De Shard. Mira, el vaixell aquell que és un museu. Fantàstic, mira, The Tower Bridge. Però això encara és la cua? Però estan molt separats aquí. Jo crec que no. No sé, home. Jo la cua que he vist, Marc, era una cua tremenda de llarga, o sigui, de densa. Una cua molt densa. Bueno, la Queen Elizabeth ja pot estar ben contenta, Home, ja ha anat a veure... Home, és que clar... jo aquesta tarda mirava els mandataris com anaven arribant i com anaven paying the respects a la pobra dona que no està allà dintre. Ja ho sentim molt. En Marc i jo creiem que la reina no és a dintre. És que a sobre vaig sentir que anava a Windsor, que estava al costat de Londres. No, Windsor és on l'enterren. On l'enterren? Doncs això... L'enterren a St. George Chapel, que és on hi ha el seu home, el seu pare i la seva mare. Però Windsor... Unicorn. No, però l'altre. London Bridge. London Bridge. És a dir, sempre li foto... O sigui, sempre... Sigui la Unicorn o la London Bridge acabarà enterrada al mateix lloc. És que parlava de que un dia era pels VIP, saps? El primer dia que la posaven a l'expositor. Sí, perquè no... Jo pensava que la destaparien, es veu que no. Però mira, si no farà res, la pobra dona. La reina podria ser enterrada, sí, a Windsor. Pa. Mira, antes de ser enterrada... Doncs algun dia o altre, avui entenc que ja l'han treta, perquè l'han de portar cap a l'altra banda per enterrar-la. No, home, no, però si demà és l'enterrament. Per això que l'han hagut de treure. No, la treuen el mateix dia. I la porten cap allà. La treuen demà. O sigui, la processó de la reina marxant del Westminster Hall a Westminster... Això és demà. És demà. Però clar, de Westminster Hall a la catedral de Westminster hi ha... Quants metres? Que crec que hi ha 500 metres, És agafar-la... Però no va a Windsor. No, la missa la fan a Westminster. I després d'allà la porten cap a... Llavors ja la porten, ja ningú veu més, ja la reina s'ha enterrat i punt i pilota, és així. Sí. Però és que jo havia sentit... Bueno, l'operació que jo havia llegit era... La portaven uns dies allà, a Westminster. No, a Westminster. A on és ara. I d'allà, o al revés, o la portaven a Windsor un dia, la preparaven, que entenc que l'embalsamaven allà,
Jo crec que no. Devia ser la del Tower Bridge, el del London Bridge. No sé. I després la portaven al Westminster per exposar-la. Val, jo crec que era l'operació que si es moria a... Clar, però tu pensa que... Allà. Jo no crec que allà Balmoral... Sí, van entrar un pilot de cotxes d'aquests de... La científica. No la científica, però devia ser, a veure... No. O potser la van Policia va entrar portar moltíssima. fresca fins a... Fresca fins a Edimburg? No. Bueno, Fins a Londres? Van fins a passar molts Londres. dies, eh? Van passar ja... Doncs no crec. Almenys 2 dies van passar. Jo ja li hagués fet algun tractament, però si no... Malament anem. Bueno, demà enterren la reina Elisabet II. Per tots els que ens estigueu escoltant, ja l'han enterrat. Ja ho sentim, l'han enterrat ja. La setmana que ve farem... L'anàlisi de l'enterrament és així, o sigui, no passa res. Jo, Marina, Digue'm. Jo estic esperant l'anècdota, queden 5 minuts. Uau, va. Tenim temps? Tenim temps. Canviem de sintonia, o sigui, canviem de base. Molt bé, fantàstic. Tio Jou, sisplau, que això és primordial. És primordial per la nostra existència, és primordial per començar aquest programa de la 12a temporada de l'Ona Jove. Què ha passat, Marc, t'estaràs preguntant? Què ha passat? Què ha passat? Jaja, no. Jaja, no, molt bé. Jo anava pel carrer. Sí. Tot això bé, la Marina ha d'anar corrents a tots els llocs on la Marina ha de fer presència, acte de presència. Doncs del lloc X al lloc Y jo havia de córrer una mica. I en una hora abans de jo haver de marxar va començar a ploure com si allò fos la fi del món a Barcelona, però crec que era dels únics punts a Barcelona on plovia. Vale. Molta sort té la Marina. Va deixar de ploure i jo vaig marxar, però encara queien com 4 gotetes aquestes lletges que no fan res però mullen, saps? Jo anava amb unes Converse, queda't amb aquest detall, val? Perquè potser no me'n torno a comprar cap més. Spoiler. Vaig sortir de l'edifici on jo estava, em vaig decidir a agafar la directa i a caminar una miqueta ràpid, només una miqueta ràpid caminava. Com el Rajoy, eh? Exacte, ràpid. feia footing com el Rajoy. El mateix estil. Què em va passar? Que vaig calcular malament una baixada i el peu dret em va relliscar de tal manera que al cap de mil·lèsimes de segon jo estava asseguda a terra amb unes ganes de plorar que no... O sigui... És que no et puc descriure el moment perquè ara asseguda aquí tinc el que ve sent la part esquerra del buti hipnòric que encara no me la sento. Em vaig fotre una nata, Marc, que es va parar una senyora i em va dir ¿estás bien? Jo li vaig dir creo que no, solo tengo ganas de llorar y me voy a ir, ¿vale? Vaig trucar als meus pares i, ojo, l'instint de no fer el ridícul pel carrer, perquè et diré com vaig acabar. Jo intentava caminar pel carrer sense que em caiguessin les llàgrimes. Jo estava plorant, però no permetia que em caigués cap llàgrima per la cara. Només em mocava molt fort. Però, clar, la gent em mirava i pensava on ha anat aquesta? Perquè portava uns pantalons acampanats, xops de dalt a baix. O sigui, tan xops que em vaig haver de posar el jersei lligat a la cintura perquè el cul el tenia. Bueno, crec que hagués vingut un gos, li faig així, o sigui, és... Un gos? Clar, un gos assedegat, li faig així amb l'eu que tenia el pantaló i el gos veu i se'n va feliç. Això és la meva anècdota del principi de temporada. Hem començat així, no sabem com l'acabarem la temporada, No ho sabem. Potser trobaràs el teu gos. Potser que necessita l'aigua, no? Sí. Bueno, el més important va ser que un home va passar pel meu costat, em va fer una cara com és lo que hay, i la dona em va dir... és lo que hay? O sigui, l'home no es va dignar ni a preguntar-me com estava. O sigui, el que va veure l'hòstia. Va veure la santíssima hòstia que em vaig fotre, va passar pel costat i va fer com... De plan, amb la cara com del fet... Noia, aixeca't i camina, no? Però la dona va dir, li vaig dir moltes gràcies per haver-se parat i em va dir, no, és el meu deure, dic. Serà l'única que compleix això, perquè vaja... Una mica així que un rotllo Superman, no? Una mica Superman. La dona podia tenir 60 i pico d'anys, però la dona es va parar, Si jo necessitava que la dona em portés al metge, m'hi portava. Bueno,
Això no ho sabem, No ho sabem, però vull pensar que sí per lo amable que va ser. Vaig arribar al meu lloc de treball amb el pantaló xop, clar, en mitja hora no s'havia assecat el pantaló, i es va acabar la història. Encara et puc explicar que tinc cul, però que el tinc tirant a Kim Kardashian ara mateix. Una mica. I prou. T'ha agradat, Marc? Que t'imagino. La nata va ser... És que t'imagino. Però imagina que hagués caigut amb tot el coccis. Llavors ja... Ah, jo havia entès que havies caigut així. No vaig caure... O sigui, no vaig caure recte, vaig caure de costat. Uf. Clar, però imagina't que em trenco les a la cua. Allò ja hagués sigut... Bueno. Allà sí que... Senyora... Ara no em veus aquí seguda, ja t'ho dic jo. Amb un flotador hagués hagut de seure. Tremendíssim. De cisne, sisplau, d'aquests de flamenc. Sí, d'aquests mateixos. Bueno, Hòstia. m'ha sigut així, no passa res, afrontem la realitat. I amb dignitat ens aixequem i anem a agafar el metro. Fantàstic. És així? Això era anant al metro. Sí, però em quedava I al molt dintre tros. del metro què? Però és que em quedava molt tros per arribar al metro. Aquesta és la jugarreta. I a dintre del metro? Dissimulant. No passa res, no? La gent... No ha passat res. Doncs ja està. No. Tinc cinglot ara mateix. Perfecte. Molt bé. Nosaltres que anem acabant aquest primer programa de la 12a temporada de la Gona Jove. Uau! Que de moment, Marina, ho has deixat pels terres, les altres temporades. He deixat pels terres... Exacte. Ens veiem la propera setmana amb més No una pot jove. ser! Què? No Jo he pot de fer xistacos, ja ho saps. Sí, és xistaco de pare boomer, Gràcies, Marina. De res. Jo també, Aquí ho per penso. servir. Gràcies. De res. Doncs A tu res. per venir. Gràcies per parar-te, Gràcies per parar-te. Bueno, va, què diem? Que gràcies Això. per escoltar-nos On i ens que poden escoltar, ens Marina? poden escoltar, a veure. Ens poden escoltar a través del podcast, a Spotify, iVoox, Google i Apple Podcast. I on més, Marc? A veure, Important Things. A través de la xarxa hi ha emissores que també doncs, col·laboren Múltiples, a passar el exacte. programa, i a través de YouTube. Molt bé, fantàstic. Després d'haver dit això, ja nosaltres Ens acomiadem. procedim a acomiadar-nos i anar a veure el funeral de la reina Elisabet II. Que ens veiem la setmana que ve. Adéu, bonics! God save the Queen.